Hola, som Carlos, Pau i jo, Jimena. Benvinguts al programa número 13 de Radio Campus. Avui anem a començar en una entrevista als robotins, seguit d'un joc i després vos recomanarem unes obres. Ara passarem en l'entrevista. Hola, tenim així a Pepe i a Carlos, membres dels robotins, i ara anem a fer-los unes preguntes. ¿Per qué vos agrada la robótica? Yo, por mí, diría que por todo lo que te permite hacer, de construir las opciones que tiene y el futuro también en general, por todo lo que da en sí. Per la meva part, la robòtica en un futur la robòtica pues, és molt important, ja que, de si no res, el món està controlat per les màquines i la possibilitat de feina que n'hi ha serà molt escassa. Quan vau començar a treballar en la robòtica? Pues a trabajar, como tal de trabajo en Robotins, hará unos 2 años, más o menos, que llevo en Robotins, pero ya estaba yo allí de alumno antes, entonces no sé exactamente cuántos años, pero llevo bastantes ya con la robótica. Jo he començat farà un anyet, per lo menos, però porto d'alumne prou de temps. Quina carrera vau tindre que estudiar? Yo ahora mismo estoy en informática en un grado medio, que es más o menos el básico para informática. Y realmente para robótica no es como ese grado el que tendrías que a lo mejor estudiar, pero sí que es como el inicio, como el primer paso para ello. Sí, en el moment que jo estic estudiant informàtica i en el moment que aprens algo de programació, pues, pots anar a ajudar a fer robots i tot. Bueno, pues ya se acaba la entrevista. Moltes gràcies per tot. Adeu. Mucho gusto haber estado en esta entrevista. Muchas gracias. Moltes gràcies per l'acollida que m'heu fet. Bueno, a continuació anem a fer un joc que es diu el reto de Windy Houston, que van a jugar Jorge Campos i Andreu. Tu el que tens que fer és coincidir el tom amb el bombo de la cançó, ¿vale? Tens que intentar... But above all this, I wish you love. And Bueno, va, ara Andreu, que a veure si m'ho fa millor o pitjor. But above all this, I wish you love. And Millor o pitjor, tot el mateix. Ara anem amb el meu company, Carlos, i jo a recomanar-vos algunes cançons. Us recomanarem que escolteu tots els concerts de l'agrupació. I sobretot les obres de Roy Roy, Daniel Juan i Escriurem. A més d'Expedition. Ara anem a fer un descans per fer l'anunci. Bon dia, mira els peix que estira ta tia mirant-nos en el projector CV5, el nou projector que li falta a l'aula de llenguatge 1, un projector de lujo, amb uns gràfics i una qualitat increïble. I per a despedir-se, volem felicitar a la recient parella de Joel i Marc. Hasta la Hasta la pròxima. próxima.